Hola, Aquamaniacs! Voleu acompanyar-nos a descobrir noves curiositats dels nostres animals? Som-hi! Mireu quin peix més curiós! Segur que podeu endevinar-ne el nom. Heu encertat! Es diu peix unicorn perquè té aquesta banya entre els ulls que en recorda a aquests éssers mitològics. És un peix que viu als esculls coralins i amb la seva petita boca s'alimenta d'algues brunes. I mireu al principi de la cua. Hi veieu dues espines? En té dues a cada banda del cos. Són espines tallants que utilitza per a defensar-se davant de qualsevol amenaça. Us ha agradat el peix unicorn? Doncs us donaré un consell. Els peixos unicorn viuen als esculls coralins i aquests estan patint greus amenaces. I una senzilla manera de protegir-los és escollint els productes de protecció solar que siguin respectuosos amb el medi marí. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, Aquamaniacs!